Els dies 20 i 21 d'octubre de 2008, la Fundació Gala Dalí ha reunit a Figueres i Cadaqués responsables d'una trentena de museus de totes les comunitats autònomes. També hi han pres part advocats i representants de les administracions públiques. La jornada sobre administració i direcció dels museus ha comptat amb la col·laboració del bufet d'advocats Roca Junyent i el patrocini de la Fundació Prosegur. Están ustedes ante el museo privado más importante de España. Más importante. Nota, también nota. Y el único museo que no recibe ni 5 céntimos de subvención de nadie. Es un milagro. Es la capacidad de Dalí. Dalí es el único gran pintor universal, que hizo heredero de todos sus derechos y de toda su obra al Estado, a un Estado, el único. Conocemos de grandes artistas que dejaron para pagar su herencia obra. No es este. El único gran pintor universal que cedió todos sus derechos al Estado fue Dalí. En aquestes jornades, experts nacionals i internacionals s'han plantejat com ha de regular el dret als nous reptes dels museus. Pero si no, también nos interesa generar una discusión sobre cuáles son los problemas que tenemos los museos y hacia dónde deben dirigirse los museos. Hay museos de todas las comunidades autónomas, hay museos, los museos más grandes de España están representados, hay museos pequeños, porque nosotros evidentemente la investigación va dirigida a todos los museos, ¿no? Els temes que s'hi han tractat són tan diversos com la importació i exportació d'obres d'art, la protecció penal del patrimoni cultural, la restitució i devolució de béns, el préstec, la gestió de la propietat intel·lectual o l'autenticació d'obres d'art. Si la primera jornada va tenir lloc sota la cúpula del Teatre Museu Figuerenc, l'endemà els prop de 80 congressistes van continuar treballant a la sala d'actes de l'Hotel Port Lligat, al costat de la Casa Museu de Salvador Dalí. Una visita guiada per aquesta residència va cloure aquesta trobada.